el dibuixant creador, no? Llavors, estem parlant de que això devia ser cap al 92-93, si no recordo malament, que em van encarregar aquesta sèrie de l'Hombre Enmascarado. I avui per avui, ja que ens anem a veure, 17 anys, fa 17 anys, sí, més o menys, crec que no m'equivoco, doncs encara estic amb el mateix. Però intento combinar amb un nou personatge que tinc, que el vaig crear en el 82 i el vaig tenir que fer durant una temporada, parar-lo, tornar-lo a agafar, tornar-lo a arrencar altra vegada de nou, perquè estava pues, bueno, amb força treball, no? No podia abarcar més ja. No? Llavors, què feia? Unes quantes pàgines i guardat en un calaix, tot guardat. Fins que al final vaig tenir un client suec a casa meva i va venir, llavors jo vivia al Fou, Sant Julià del Fou, i va venir i em diu, bueno, ensenya'm coses, a veure què tens per aquí i tal. Bé, doncs li vaig treure aquestes pàgines inacabades, no?, del Jonathan Strupi, El condenado del faro, que és el nom que té, que aquí darrere tenim uns llibres, i em va dir, diu, vull això, em va dir, no? El client em diu, vull això, per la nostra revista. Dic, hòstia, dic, però a veure, jo no tinc temps per fer això, jo no dono l'abast. I encara recordo que, fent la broma, em va dir, diu, tu ho fas encara que no dormis per les nits, però vull aquest treball. Bueno, vam tocar el tema econòmic, també em va interessar, no? I vaig quedar atrapat, vull dir, dic, farem el que pugui. I ja està el dia d'avui, o sigui que tenim el Jonathan Strupi alternat amb les aventures de l'Hombre Enmascarado. I, bueno, i això, així, a veure, resumint, uns 45-47 anys de professió, més o menys, calculo, no? Doncs més o menys seria de tot, fins a l'actualitat, no? Jo et voldria fer una pregunta, vàries, perquè parlaves i venien. Sí. Per exemple, quin va ser el primer còmic que vas tindre les mans de nen? Bueno, això és molt difícil de recordar, però el que més recordo és el Capitán Trueno, tal com comentava, no? Però bueno, recordo molts més. A veure, en recordo, però és que ja era posterior, un es deia Rayo de la Selva, però hi havia, anterior a aquests, hi havia el Carrer de l'Antifaz, el Puma, espera't, hi havia Arizona, dibuixat per l'Armando, el Jeque Blanco, per la Font, bueno, moltes coses, m'he oblidat, ara que em dius això, les famoses assenyes bèl·liques sortien en aquell temps i qui em havia de dir a mi que les assenyes bèl·liques jo amb 17 anys les estaria dibuixant. Això és el que et volia dir. O sigui, tu quan tu llegies L'Hombre Enmascarado, sí, no et podies ni imaginar que no, acabaries sent tu el que feia L'Hombre Enmascarado. Correcte, correcte. No m'ho podien imaginar. I ara que dius això, sí, se m'ha oblidat dir que, dintre la pregunta que m'has fet, que en aquell temps, jo amb 14-16 anys, L'Hombre Enmascarado, jo me'l mirava, que no llegia, Vull dir, més que res, mirava els dibuixos. Els TVOs, quasi bé l'únic que llegia era el Capitán Trueno. Però els altres me'ls mirava apassionat per les imatges, les escenes, bueno, els estils de cada artista. Llavors hi ha una altra cosa que m'inquieta, bueno, que voldria... Quina diferència hi ha per tu adaptar-te amb un estil com el Capitán Trueno, que és una cosa prèvia a tu, diguem, no? Sí. O l'Hombre Enmascarado, o a la creació de personatges teus? Bueno, és molt diferent perquè quan treballes per encàrrec, pues, t'has de cenyir a tots els estils. Curiosament, a mi, doncs, els crítics, no sé el per què, em diuen el dibujante camaleónico. Per què? Perquè diuen que tinc facilitat d'igual de fer una història per nenes, que fotre en una de western, de l'oest, en aquest cas, bèl·liques, de ficció, d'aventures, i perdoneu-me que el més important, m'he oblidat dir que vaig estar doncs, com uns 10 anys o més fent històries de terror. Perdoneu-me tots aquests lapsos perquè se m'ha escapat. Vull dir, parlant així d'una manera genèrica, no m'ha vingut al cap perquè, clar, són molts anys de carrera, no? I en aquell moment, bueno, estic improvisant i recordant pel que em va sortint, no?
però he estat fent històries de terror uns 10 anys que s'han publicat en diverses edicions i amb llibres, amb revistes com a Creepy, SOS, a veure, Macabro, Pànico, què més, què més? Bueno, diverses col·leccions. I aquesta atracció de... cap a la narració de sí. terror, com et va sortir? Sí, molt bona pregunta, perquè jo també hauria de tenir que haver exposat això. A veure, jo estava una mica cansat de dibuixar lo mateix. Això era quan estava de moment amb agències i vaig plegar, perquè portava entre 8 i 10 anys, potser, que majoritàriament les meves feines eren fer històries per nenes. El que en el llenguatge dels dibuixants en diem històries de romàntic. Vaig estar molts anys i n'estava tip ja. Va arribar un moment que estava tip, però els editors, això fotia per Anglaterra i Escòcia, més que res, Holanda també, deien que els editors d'allà deien que volien que jo ho fes això perquè atreia les nenes molt guapes, em deien. Bueno, esclar, és una cosa que dius, bueno, agrada fer les nenes maques, pues t'esforces i procures que surtin, no? I degut a que els agradava molt cares de noies i els protagonistes, els nois, doncs em fotien històries de romàntic, no? Clar, llavors, a veure, què va passar? Una etapa molt important a la meva carrera i a la meva vida. Automàticament, ja cansat amb tants anys de fer això, aquest mateix treball de romàntic, vaig plegar, així sense més ni més, vaig plegar, em vaig tancar el meu estudi, vaig plegar de fer-ho, vaig plegar de l'agència en aquest cas, em tanco l'estudi, a meditar, i d'allà van sorgir les idees per escriure, dibuixar i rotular les històries de terror, a les que em referia que m'he oblidat en el seu moment de fer el comentari. No? Però vull dir, venia de llegir Becker, per exemple, o de llegir Poe... Sí, evidentment. A veure, jo abans d'escriure la primera història de terror vaig llegir tot el que vaig trobar, que vaig considerar selecte, d'autors famosos, com tu dius, l'Edgar Allan Poe, Lovecraft, val? El Gustav Adolf Becker, li tinc adaptacions fetes, qui més? El Hudson Iris, el Víctor Hugo, no sé si me'n deixaré algun, potser, sí, me'n deixo algun, però bueno, no me'n recordo ara, de diversos autors llegir les seves obres, tot novel·lat, no? Totes les novel·les d'ells, i d'allà fer seleccions. Per un cantó tenim, amb el llibre aquest, últim, que van editar Edicions B al mes de novembre, una nova versió de Grandes de la Macabro. I és la tercera vegada que veu la llum amb àlbum, el Grandes de la Macabro. Llavors, doncs, bueno, a partir d'aquí, doncs, això ha sigut ja el llibre aquest molt explotat, no? I en allà tenim 10 històries, en aquest Grandes de la Macabro, que és la versió més àmplia que mai s'ha fet dels meus llibres de terror. Hi ha 10 històries inventades, de creació meva, pròpia, i 10 més que són adaptacions. Total ens anem a 20 històries, que poden anar entre 5 i 12 pàgines per història, no? Llavors ens surt un llibre, crec que té unes 160 o 180 pàgines, no recordo ara exactament. És l'últim llibre, el vam per publicar amb Edicions B el novembre d'aquest any que hem passat. Que plàsticament, jo per exemple ara estic veient aquí uns personatges teus, aquests amb un ull que salta, que em porta una estètica Lovecraft, per dir, no? En canvi, amb les llegendes de Becker, hi ha una altra estètica, l'estètica de persones amb una noblesa estranya i amb força, però molt arrelades a la vida, no? No com el Lovecraft, que és, almenys tal com el pintes tu, no? Sí. És... És més tètric. És tètric, és descomposat. Aquells altres viuen uns misteriosos, sí, però tenen una energia, sí, i una noblesa gran, no? Bueno, aquella història, ja veuràs, aquella història, precisament que titulem allà, que la tenim allà,
es diu la que es diu la